Què? Llegint el diari? No, sintonitzant Catalunya Ràdio. I què? Sona bé? Oh, i tant. Ah. Des d'ara i seguint la normativa internacional de radiodifusió, Catalunya Ràdio canvia les seves freqüències. Tota la premsa de Catalunya parla d'aquesta notícia. Què? Llegint el diari o sintonitzant Catalunya Ràdio? Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.